Amb l'arribada de la primavera, la natura es desperta, i això vol dir una cosa. A la Vall Major de Bovera, on la Fundació Trenca desenvolupa un projecte de reintroducció de la tortuga mediterrània, comença una nova temporada d'ascens. Aquesta tasca és clau per conèixer aquesta espècie emblemàtica i que es troba en perill d'extinció. El passat 7 d'abril vam donar el tret de sortida a la temporada de seguiment de la tortuga mediterrània i ho vam fer amb una protagonista excepcional, l'Olívia, la nostra companya de quatre potes, experta en biodetecció i protagonista del projecte Ecotrenca. Amb el seu nasfill i entrenament específic, va rastrejar el territori de manera eficient i no invasiva, trobant 10 exemplars en menys de 2 hores. Una feina espectacular, que ens permet estudiar aquesta espècie sense alterar el seu hàbitat. Ens va acompanyar durant la sessió el president de la Societat Catalana d'Herpetologia, Eudald Pujol, per unificar criteris i garantir una presa de dades rigorosa i compartida. 1681. Femella molt grossa, sí. 770. Amb l'Olívia liderant la recerca, encetem una nova etapa per a la conservació de la tortuga mediterrània. Ella ens guia i nosaltres seguim les seves passes. Ens veiem aviat, que la primavera ve carregada de moltes més jornades com aquesta.